Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Benvingudes i benvinguts a un nou podcast de Beniparlem. Avui reflexionarem sobre els avantatges de ser plurilingüe i de viure en una societat multilingüe. Primer, saludem a Joaquim Dols, que està amb nosaltres a l'estudi, i a Lidon Marín, que està a l'altra banda del telèfon. Benvingut, Joaquim. Bon dia. Benvinguda, Lidon. Bon dia. A més, vos he cridat als dos perquè vos admire i crec que pot ser molt interessant una conversa amb dues perspectives tan importants i al mateix temps tan complementàries. Joaquim Dols és un pedagog expert en didàctica de les llengües que ha sigut 40 anys professor de la Universitat de Ginebra i és un dels fundadors de l'Escola de Ginebra, juntament amb investigadors suïssos com Jean-Paul Bronckart, que va ser directament deixeble de Jean Piaget, tot i que va virar cap a Vygotsky en les seues investigacions en la seva perspectiva didàctica. Però pel cognom segurament heu endevinat que Joaquim Dols no és d'origen suís. D'on eres, Joaquim? Jo sóc de Morella i el meu nom és Dols Mestre i quasi no sóc nominalista, però el nom me va orientar. El nom fa la cosa. Sí. I aleshores, si eres de Morella, parles un valencià nord-occidental, no? Parlo com la gent de Morella. Efectivament, és la varietat molt pròxima de Tortosa, Vinaròs, de tot el bisbat de Tortosa. És una varietat del valencià que es parla a les comarques valencianes del nord i al sud i sud-est de Catalunya. Joaquim, fes-nos 5 cèntims del teu treball a Ginebra. En què consisteix? O en què consistia? La meva càtedra es diu Didàctica de les llengües en plural, és a dir, treballo sobre el plurilingüisme en un context multilingüe i formació del professorat. És a dir, que m'he dedicat, hauré format milers de professors de primària i de secundària del cantó de Ginebra en un país que és plurilingüe també, perquè a Suïssa hi ha 4 llengües oficials, més les llengües de la immigració, i a Ginebra en particular té molt de pes l'anglès, perquè estan els organismes internacionals, i moltes llengües d'emigrants de tot arreu del món. És molt cosmopolita. Aleshores ens pot servir també per a fer-nos una idea si al territori valencià, no? Que també tenim Efectivament, vinc d'Alacant, i Alacant té el 25% de població emigrant i es parlen moltes llengües. Malauradament s'està perdent molt el valencià. Això estem intentant combatre-ho. Recordem que també tenim en connexió telefònica a Lidon Marín, que és una investigadora en neurolingüística que actualment es troba treballant amb una investigació postdoctoral a la Universitat de York, al Regne Unit. Lidon, en què consisteix exactament la teua recerca actual a la Universitat de York? Pues, actualment estic en un grup d'investigació que treballa en memòria semàntica. I en concret jo el que estic investigant és si hi ha diferències depenent de la modalitat en la que se presenten els estímuls en l'activitat cerebral. És a dir, si activem el cervell de manera diferent quan, per exemple, llegim versus quan escoltem a persones parlar. Que interessant. I en aquest grup d'investigació és multidisciplinari o sou tots psicòlegs i neuròlegs? En un principi som tots psicòlegs, sí. Encara que sí que és veritat que hi ha molta connexió en altres departaments de la universitat. I Lidon, quines conclusions has tret de la relació entre aprendre llengües i el desenvolupament de l'Alzheimer, que sabem que era el tema de la teua tesi doctoral? La meva investigació va començar perquè s'ha vist a diferents parts del món que el bilingüisme retrasa l'aparició de la demència Alzheimer, és a dir, que les persones bilingües presenten al voltant de 4 o 5 anys més tard la demència. Aleshores, és molt interessant investigar què està passant al cervell d'aquestes persones, perquè l'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa. I en concret, el que nosaltres vam fer va ser investigar a bilingües i monolingües amb deteriorament cognitiu lleu, que és una fase prèvia a la demència, com si diguérem, i el que vam provar va ser que els bilingües, comparats amb els monolingües, presentaven connexions cerebrals alternatives, diferents, de manera molt rellevant entre regions que solen dedicar al llenguatge i regions que solen veure deteriorades en la demència. Ostres. I a partir d'això i d'altres evidències que s'han vist en altres estudis a altres parts del món, la hipòtesi actual de la que sol parlar és de que els bilingües generen connexions alternatives o almenys tenen un funcionament cerebral diferent als monolingües que podria fer
que els símptomes de la demència apareguen més tard. I Ostres, això és superrellevant. a nosaltres ens encanta escoltar això des del camp de la didàctica de les llengües i el plurilingüisme, i no sé si Joaquim coneixia aquestes investigacions. Sí. Jo quan em pregunten quines són les avantatges d'aprendre diverses llengües simultàniament o successivament, la qual cosa és una miqueta diferent, sempre dic que hi ha 3 avantatges. La primera, cognitiva, i el que l'Idon ens està dient és que de cara a construir coneixements, les connexions neurològiques que es produeixen quan es passa d'una llengua a una altra, ajuden a pensar. I una de les bases de l'interaccionisme sociodiscursiu, que és el paradigma de les nostres investigacions, Sí. és que el desenvolupament del llenguatge es fa per les interaccions, els diàlegs, Sí. i que això desenvolupa el cervell i la persona. O sigui que a la base, si és veritat, i jo crec que la investigació de l'Idon és una investigació rigorosa, si és veritat, vol dir que interactuar en diferents llengües, interactuar en el llenguatge, ajuda a desenvolupar connexions neurològiques. Ben hi parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Aleshores ja ho sabeu, Efectivament. heu d'aprendre llengües perquè fins i tot millora la vostra salut cerebral, no? I ara ja baixem un poquet, i perquè tant l'Idon com Joaquim heu sigut aprenents de llengües, no? Sí. Aleshores, l'Idon, primer també volia preguntar-te si eres de Castelló de la Plana o d'algun altre poble. Jo soc nascuda a Castelló de la Plana i he viscut tota la vida allí, però ma mare era és de Benafigos, i mon pare era de Neta. Ostres, això és maestrat o... Maestrat. Aleshores- Fa poquet, però som maestrat. Aquests pobles que han canviat de comarca. Aleshores també tens un valencià, tot i que no igual, semblant al de Joaquim, de les comarques del nord, aproximant-se al Imagino nord que sí. occidental. Sí, imagino, has dit imagino, i aleshores parlo, penso, això és del nord occidental. I l'Idon, quines llengües parles tu? Jo parlo castellà, valencià, òbviament, anglès, que ara l'estic potenciant molt també per Sí. viure així, i vaig aprendre també alemany i francès quan era més jove. A l'escola Lo que d'idiomes? tinc prou abandonat. Sí, a l'escola d'idiomes. Des de ben menuda, ma mare va veure que tenia interès per les llengües i va dir, tu que va a l'escola oficial. L'Escola Oficial d'Idiomes, ja ho sabeu que la teniu ahí per aprendre llengües, baratet i amb bons professors. Totalment. I Això anava a dir, sí, que sí, la recomanes? és molt assequible, sí, la recomano, i és molt assequible per a les persones de família treballadora. Està superbé. Doncs sí, no cal anar-se'n a una acadèmia privada. I felicitem Efectivament. a la mare de l'Idon per la iniciativa d'orientar-la cap a l'escola d'idiomes. Sí, perquè quina importància tenen els pares o la família en l'aprenentatge de llengües dels seus fills? Diguem que l'educació no la fa únicament l'escola. L'escola té molta importància i l'Idon estava parlant positivament dels llocs on va aprendre les llengües, però l'entorn, si ella ara està a York, això facilitarà moltíssim l'aprenentatge o la consolidació dels aprenentatges en anglès. Però si està a una zona del País Valencià, valenciano parlant, serà molt més fàcil. Si està en xarxes on es parlen les llengües, també. Probablement el francès i l'alemany ella ha tingut menys oportunitats de practicar-les, i per això el seu francès i l'alemany una miqueta més rovellat, no? L'Idon. Efectivament, sí, estic totalment d'acord. Perquè- Sí, és una cosa que he anat reflexionant, que si les llengües no les pots practicar en el teu dia d'alguna manera, jo crec que s'acaben perdent. O almenys s'acaben perdent fins a cert punt. I el context en el que vius és molt important també per això, jo crec. L'Idon, te conto una anècdota com es poden perdre les llengües. Jo vaig conèixer el fill d'un ambaixador dels Estats Units que va passar la infància a Japó i va morir la seva mare. Li ensenyaven a parlar, va començar a parlar japonès i després, quan el seu pare el van canviar de país, va deixar de parlar en japonès. I té gravacions d'ell, de xiquet, parlant en japonès, Sí. i no es comprèn.
Això és fort. perquè l'ha perdut. Ostres. Sí. Que interessant. Doncs sí que és curiós element, no?, d'haver desenvolupat aquestes habilitats, aquestes destreses i després oblidar-les del tot sense tindre una malaltia neurodegenerativa. Sí, bueno, però probablement era molt... O sigui, que degués ser fins als 3 anys o... Molt pronte. Sí. I aleshores, quins consells donaríeu? Primer li pregunta a l'Idon i després a Joaquim. Quins consells donaries, l'Idon, als oients de cara a l'aprenentatge de llengües? Així, algun consell pràctic que cregues tu que és indispensable? Jo ho donaria des de la meva experiència personal. A mi m'ha servit molt gastar les llengües en la vida diària, ficar-me podcasts, veure sèries, com que no siga només en l'entorn de l'aula que aprenc la llengua, sinó utilitzar-la fora de l'aula. D'acord. I Joaquim? Estic totalment d'acord amb l'Idon. Jo diria que el diàleg, les interaccions, la pràctica constant de la llengua en un entorn on es practique. I si volem, per exemple, jo parlaré concretament del País Valencià, evitar passar directament al castellà. Si parlem en valencià amb la gent que vol aprendre el valencià, li ajudarem a que aprengui el valencià. Si volem que la gent aprengui l'anglès, es pot anar a llocs o seguir xarxes o podcasts. Per internet també, clar. I no únicament la recepció és important, i a l'Idó, que treballa sobre la lectura i la comprensió, jo comprenc que vaig en aquesta direcció, és important la recepció, però també és important la pràctica, produir, parlar i posar-se en situacions en què ha d'utilitzar la llengua. Parlar en context, aleshores, i ahir em sorgeix a mi un dubte, Lidon, perquè tu treballes amb semàntica i per tant t'imagine que en les vostres experimentacions comproveu llistes de paraules, no? Si se recorden o no, o com ho feu? Jo específicament ara estic treballant en presentació passiva de frases, és a dir, les persones han d'estar atentes a les frases que se'ls estan presentant, però en semàntica sí que se treballa molt en això, en reconeixement de paraules i els subjectes han de contestar d'alguna manera, o bé produint alguna paraula que estiga semànticament relacionada, o sí, coses similars. Podria afegir una última cosa que m'ha paregut molt rellevant també el que acabeu de dir, perquè en la nostra investigació també una conclusió que vam traure va ser que realment és possible que la protecció contra l'Alzheimer s'estiga produint precisament per l'ús actiu, com acaba de dir Joaquim, de la llengua, perquè en el nostre context un monolingüe del castellà també està prou exposat al valencià en el seu dia a dia, probablement. I això no té els beneficis, no? Si no és actiu, no se li apliquen els beneficis? És així? Exactament. Això era la conclusió que nosaltres extraïem dels nostres resultats en concret, pel tipus de societat en la que vivim. L'Idon, en tot aprenentatge, l'activitat és fonamental. I això ho podeu demostrar des del punt de vista neurològic, però allò que diuen la pedagogia activa i Piaget i els grans autors del període d'entreguerres del segle passat és que per aprendre hi ha que practicar les coses i hi ha que ser actius. I per el llenguatge igual. Sí, totalment. Doncs després d'esta conversa molt interessant, si vos sembla bé, l'Idon, Joaquim, farem un xicotet joc, un petit joc. Ben i parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Esteu preparats? El joc és una bona cosa per aprendre, també. Això dia Wittgenstein, no? El segon Wittgenstein. Això dia jocs de llenguatge, no per aprendre, però bueno. Què dia Wittgenstein? Que la comprensió, sí, que també és un aspecte semàntic, no és únicament de paraules o frases, però està en l'ús complex del llenguatge i en els jocs de llenguatge entre els interlocutors. Doncs ara farem un joc, que no és exactament un joc de llenguatge, però sí que és un joc, que es diu Endevina l'idioma. I aleshores, és un joc, no és un examen, I que ja sabem que sabeu molt els dos, així que no abuseu dels vostres coneixements. També podeu jugar els que esteu a casa escoltant este Ben i Parlem, esteu convidats a jugar. La mecànica és molt senzilla. Jo diré una paraula i vos oferiré 3 opcions d'idioma o de llengua. I heu d'endevinar de quina llengua es tracta. Això sí, pareu atenció perquè podria haver-hi més d'una opció correcta. Comencem. La primera paraula és... Ploaie. Ploaie.
Vinga, vos dono unes opcions, vos dono unes opcions que si no és massa difícil. Podria ser francès, italià o romanès. Romanès. Romanès, diria jo. Correcte, romanès. El lexema és plo, com de ploure, i en italià seria piovere i en francès seria plu, no? Com es pronuncia? La pluie és el La substantiu, però pleuvoir és més complicat. L'infinitiu és pleuvoir. Pleuvoir. Esta l'heu encertada i passem ara a una altra paraula. La paraula és الباذنجان الباذنجان albadinjanu. És la paraula. Albadinjanu. I vos dic les opcions. De quina llengua pot ser? Del neerlandès, de l'àrab o de l'alemany? Alemany no. Alemany no. Li don? Confirmo. Alemany no. Les altres dos són neerlandès o àrab. Neerlandès, jo diria. Albadinjanu? Sí? O albanès. الباذنجان No, pot ser àrab, no ho sé. Jo crec És- que sona prou àrab, no? Àrab, és àrab. Molt bé. Bé. Albadinjanu, que ens pot sonar a albergínia, berenjena... Molt bé. Oh. L'alt que és l'article, Sí, fins i tot en sànscrit és paregut, en persa, no? Serà per aquella llengua antiga, no? L'índoeuropeu, o per què serà? Sí, és que és veritat que les llengües que són de la mateixa família, o sigui, que les familiaritats i tenim moltes paraules que venen de l'àrab. El que passa que en una paraula sola és difícil. Clar, en paraules aïllades és més difícil, no? Prepareu-vos. Vinga, l'última. La paraula és aqua, però escrit A-C-Q-U-A. És que en esta llengua no té àudio, imagineu-vos. Aqua. I vos dono opcions. Rus, Val. cors o italià. Escrit en C, perquè aqua en italià també es diu aqua. En este cas serà aqua, però escrit A-C-Q-U-A. Què penseu, Lidon? Tens alguna hipòtesi? Jo hauria dit italià. Però en italià... Però no ho sé. La segona llengua has S'escriu dit? diferent. Cors de Còrsega. Jo diria cors. Cors. Molt bé! És en cors. I vol dir aigua, evidentment. I coneixes alguna cosa del cors, Joaquim? Diguem que he vist la pel·lícula Padre i Padrone, si no m'equivoco, i me va impressionar molt, però és una llengua que té... és llengua romans, però prou diferent de l'italià. Té també moltes diferències de l'italià. Una llengua romànica, el cors, tot i que no té estats, però com moltes altres llengües romàniques, com la nostra, com el valencià, però també és una llengua que està ahí, no? I hem vist que en el Google Traductor no es pot escoltar encara el cors. Es traduïx per escrit, però no té l'opció d'àudio. Bé, doncs, moltíssimes gràcies per haver vingut, Joaquim i Lidon. Ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I gràcies per posar en contacte dues escoles psicològiques, Sí. La psicolingüística interaccionista i la psicolingüística associada a les neurociències. Sí, jo també crec és que interessant això com a serà articulació. el principi d'una amistat. Totalment. I fins així el programa d'avui de Beniparlem. Esperem haver-vos entretingut i que hàgiu après amb nosaltres. Fins a la pròxima. Adeu. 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 Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer.